Capítol 8. El viatge de retorn. Primer, la direcció del pla d'estudis. El coneixement no és la motivació per aprendre este curs. La motivació és la pau. La pau és el requisit previ per assolir el coneixement, simplement perquè els que estan en conflicte no estan en pau, i la pau és la condició necessària per al coneixement, perquè és la condició del regne. El coneixement, tan sol, pot ser restituït quan satisfàs les seues condicions. No és este un tracte que Déu hagi fet, ja que Déu no fa tractes. És simplement el resultat de l'ús incorrecte que has fet de les seues lleis en nom d'una voluntat imaginària que no és la seua. El coneixement és la seva voluntat. Si t'oposes a la seva voluntat, com has de poder gaudir de coneixement? T'he dit el que el coneixement t'ofereix, però potser encara no ho consideres algo completament desitjable, ja que de lo contrari no estaries tan disposat a descartar-ho quan l'ego te demana que li sigues lleial. Les distraccions de l'ego tal vegada semblen interferir en el teu aprenentatge, però l'ego no té realment cap poder per distreure't a menys que tu li dònigues. La veu de l'ego és una al·lucinació. No pots esperar que et digui no sóc real. No obstant, no se't demana que desfacis les teues al·lucinacions pel teu compte. Se't demana simplement que les avalues a la llum dels resultats que t'aporten. Si deixes de desitjar-les degut a la pèrdua de pas que et porten, seran eliminades de la teua ment. Cada vegada que respons a la crida de l'ego, estàs fent una crida a la guerra, i la guerra certament et priva de pau. Més, en aquesta guerra no hi ha adversari. Esta és la reinterpretació de la realitat que tens que fer per assegurar la teua pau, i la única que necessites fer. Els que perceps com a adversaris formen part de la teua pau, a la que tu renuncies quan los ataques. Com es pot tenir allò a lo que es renuncia? Comparteixes per tindre, però no renuncies a lo que comparteixes. Quan renuncies a la pau, t'exclous a tu mateix d'ella. Aquesta és una condició tan aliena al regne que t'és impossible entendre l'estat que prevaleix dins d'ell. El que vas aprendre al passat té que haver-te ensenyat el que no et convenia, per la senzilla raó de que no et va fer feliç. Tan sols per això hauria de posar-se en dubte el seu valor. Si el propòsit de l'aprenentatge és produir canvis, i este és sempre el seu propòsit, et sents satisfet en els canvis que el teu aprenentatge ha produït en tu? Si no estàs content en el que vas aprendre, és senyal evident del fracàs d'aquest aprenentatge, ja que significa que no vas aconseguir el que desitjaves. El pla d'estudis de l'expiació és l'oposat al que tu vas elaborar per a tu, i el mateix es pot dir del seu resultat. Si el resultat del teu plan d'estudis t'ha fet infeliç i en desitges un altre i diferent, òbviament és necessari que s'efectuen canvis en el pla d'estudis. El primer canvi que s'ha d'efectuar és un canvi de direcció. Un pla d'estudis que tingui sentit no ha de ser inconscient. Si el planegen dos mestres que creuen en idees diametralment oposades, no pot ser un pla integrat. Si estos dos mestres lo posen en pràctica simultàniament, cada un d'ells no farà sinó ser un obstacle per a l'altre. Això dona lloc a fluctuacions, però no a un autèntic canvi. Els que són volàtils no tenen direcció. No poden decidir anar en una direcció determinada perquè no poden abandonar l'altra, si bé esta última no existeix. El seu pla d'estudis conflictiu els ensenya que totes les direccions existeixen, més no els proporciona cap base racional sobre la que fundar la seva elecció. Abans de que pugui efectuar-se un autèntic canvi de direcció, és necessari reconèixer plenament la total insensatesa d'aquest plan d'estudis. No pots aprendre simultàniament de dos mestres que estan en complet desacord en respecte a tot. El seu pla d'estudis conjunt constitueix una tasca d'aprenentatge impossible. T'estan ensenyant coses completament diferents de forma completament diferent, el qual seria possible si no fos perquè les ensenyances d'ambdós són al voltant de tu. Cap d'ells pot alterar la teua realitat.
però si els escoltes als dos, la teua ment estarà dividida en respecte a lo que és la teua realitat. Segon, la diferència entre empresonament i llibertat. Existeix una lògica sobre la que basar la teua elecció. Tan sols un mestre sap el que és la teua realitat. Si el propòsit del pla d'estudis és aprendre a eliminar els obstacles que obstrueixen el coneixement d'esta realitat, això tan sols ho pots aprendre d'este mestre. L'ego no sap el que està tractant d'ensenyar. Està tractant d'ensenyar-te el que ets, si bé ell mateix no ho sap. L'ego no és més que un expert en crear confusió. No entén res més. Com a mestre, llavors, l'ego està completament confós i tan sols causa confusió. Encara que poguessis fer cas omís de l'Esperit Sant, el que és impossible, no podries aprendre res de l'ego perquè l'ego no sap res. Quina raó pot haver per triar semblant mestre? No tindria més sentit fer cas omís de tot el que ensenya? És este el mestre al que el fill de Déu ha de dirigir-se per trobar-se a si mateix? L'ego no t'ha donat mai una solució sensata a res. Basant-te simplement en l'experiència que tens de lo que ensenya, no seria això suficient per desqualificar-lo com a un futur mestre? Més el mal que l'ego li ha causat al teu aprenentatge no es limita tan sols a això. Aprendre és plaent si et condueix pel camí que et resulta natural i facilita el desenvolupament de lo que ja tens. Més si t'ensenya d'una manera contrària a la teua naturalesa, el que aprendràs suposarà una pèrdua per a tu perquè t'empresonarà. La teua voluntat forma part de la teua naturalesa i per tant no pot anar en contra d'ella. L'ego no et pot ensenyar res mentre la teua voluntat sigui lliure, perquè no l'escoltaries. La teua voluntat no és estar empresonat, perquè la teua voluntat és lliure. Esta és la raó de que l'ego sigui la negació del llibre albir. No és mai Déu el que et coacciona, ja que comparteix la seva voluntat en tu. La seva veu ensenya, tan sols en conformitat en la seva voluntat, més esta no és la lliçó que ensenya l'Esperit Sant, ja que això és el que tu ets. La seva lliçó és que la teva voluntat i la de Déu no poden estar en desacord perquè són una. Això suposa l'anul·lació de tot el que l'ego tracta d'ensenyar. Per tant, no és tan sols la direcció del programa d'estudis el que té que estar lliure de conflictes, sinó també el contingut. L'ego tracta d'ensenyar-te que el teu desig és oposar-te a la voluntat de Déu. Esta lliçó antinatural no es pot aprendre i tractar d'aprendre-la viola la teua llibertat, el qual fa que tingues temor de la teua voluntat perquè és lliure. L'Esperit Sant s'oposa a qualsevol forma d'empresonament de la voluntat d'un fill de Déu perquè sap que la voluntat del fill és la voluntat del pare. L'Esperit Sant et condueix fermament pel camí de la llibertat, ensenyant-te com descartar o mirar més enllà de tot el que t'impedia seguir endavant. Hem dit que l'Esperit Sant t'ensenya la diferència que existeix entre el dolor i la felicitat. Això és el mateix que dir que t'ensenya la diferència que hi ha entre estar empresonat i ser lliure. No pots fer aquesta distinció sense ell, perquè t'has ensenyat a tu mateix que l'empresonament és llibertat. Com havies de poder distingir entre una cosa i una altra quan creus que les dues són el mateix? Com havies de poder demanar-li a la part de la teua ment que et va ensenyar a creure que són el mateix que t'ensenya de quina manera són diferents? Les ensenyances de l'Esperit Sant apunten en una sola direcció i tenen un sol objectiu. La seva direcció és la llibertat i el seu objectiu és Déu. L'Esperit Sant, no obstant, no pot concebre Déu sense tu, perquè no és la voluntat de Déu estar sense tu. Quan hagis après que la teva voluntat és la de Déu, la teva voluntat no disposarà a estar sense ell, tal com la seva voluntat no disposa a estar sense tu. Això és llibertat i això és felicitat.
Si et negues això a tu mateix, li estaràs negant a Déu el seu regne, ja que per això fou per a lo que et va crear. Quan vaig dir tot poder i glòria són teus, perquè seu és el regne, això és el que vaig voler dir. La voluntat de Déu no té límits i tot poder i glòria resideixen en ella. La seva força, la seva pau i el seu amor són il·limitats. No té límits perquè la seva extensió és il·limitada i abarca totes les coses perquè les va crear i al crear-les les va fer part de si mateixa. Tu ets la voluntat de Déu perquè així és com va ser creat. Ets com el teu creador, degut a que ell crea únicament a semblança pròpia. Ets part d'aquell que és tot poder i glòria. Per tant, ets igual d'il·limitat que ell. A quina altra cosa, sinó el poder i la glòria, pot apel·lar l'Esperit Sant per restaurar el regne de Déu? L'Esperit Sant, llavors, apel·la simplement a lo que el regne és per a que éste reconegui lo que ell mateix és. Quan reconeixes això, brindes este reconeixement automàticament a tot el món, perquè has reconegut a tot el món. Mitjançant el teu reconeixement despertes el d'ells, i mitjançant el d'ells el teu s'extén. El despertar es propaga fàcil i joiosament per tot el regne en resposta a la crida de Déu. Aquesta és la resposta natural de tot fill de Déu a la veu que parla en nom del seu Creador, ja que és la veu que parla en nom de les creacions del fill i de la seva pròpia extensió. Tercer, la trobada santa. Glòria a Déu en les altures i també a tu, perquè així ho ha disposat la seva voluntat. Demana i se't donarà, perquè ja se t'ha donat. Demana llum i aprèn que ets llum. Si vols tenir enteniment i il·luminació, aprendràs que ets llum, ja que la teva decisió d'aprendre això és la decisió de voler escoltar el mestre que sap de llum i que, per tant, pot ensenyar-te el que és. No hi ha límit en el que pots aprendre, perquè la teva ment no té límits. Les ensenyances de l'Esperit Sant no tenen límits, perquè ell fou creat per ensenyar. Al comprendre perfectament quina és la seva funció, la desenvolupa perfectament, perquè este és el seu goig i el teu. Fer la voluntat de Déu perfectament és l'únic goig i l'única pau que poden conèixer plenament, al ser l'única funció que es pot experimentar plenament. Quan això s'assoleix, cap altra experiència és possible. Desitjar una altra experiència, no obstant, obstaculitza el seu logro, perquè la voluntat de Déu no és algo que es pugui imposar, ja que per experimentar-la tens que estar completament disposat a ell. L'Esperit Sant sap com ensenyar això, però tu no. Esta és la raó per la que el necessites i per la que Déu te'l va donar. Tan sols les seues ensenyances poden alliberar la teua voluntat, per a que s'incorpore a la de Déu, unint-la al seu poder i glòria i establint a estos com teus. Els comparteixes tal com Déu els comparteix, perquè este és el resultat natural de la seva existència. La voluntat del Pare i la del Fill són una, per raó de la seva extensió. Esta extensió és el resultat de la unicitat, de la que ambdós gaudeixen, la qual manté intacta la unitat dels dos a l'extendre la seva voluntat conjunta. Aquesta és la creació perfecta dels que han sigut perfectament creats, en unió en el seu creador perfecte. El Pare té que donar paternitat al seu fill, perquè la seva pròpia paternitat té que seguir extenent-se. Tu, que el teu lloc està en Déu, tens la santa funció d'extendre la seva paternitat no imposant cap límit sobre ella. Deixa que l'Esperit Sant t'ensenya com fer això, ja que el que significa tan sols ho pots aprendre de Déu mateix. Quan te trobes en algú, recorda que es tracta d'una trobada santa. Tal com el consideres a ell, així et consideraràs a tu mateix. Tal com el tractes, així et tractaràs a tu mateix. Tal com penses d'ell, així pensaràs de tu mateix. No t'oblides d'això, ja que en els teus semblants o bé et trobes a tu mateix o bé et perds a tu mateix. Cada cop que dos fills de Déu se troben, se'ls proporciona una nova oportunitat per salvar-se. No deixes de donar la salvació a ningú, perquè així la pots rebre tu.
Jo sempre estic en tu, en memòria teua. L'objectiu del pla d'estudis, independentment del mestre que tries, és conèixer-te a tu mateix. No hi ha més que buscar. Tot el món va buscant-se a si mateix i buscant el poder i la glòria que creu haver perdut. Sempre que estàs en algú, tens una oportunitat més per trobar el teu poder i glòria. El teu poder i la teua glòria estan en ell perquè són teus. L'ego tracta de trobar-los únicament en tu, perquè no sap on buscar. L'Esperit Sant t'ensenya que si busques únicament en tu, no et podràs trobar tu mateix, perquè tu no ets un ent separat. Sempre que estàs en un germà, estàs aprenent el que ets perquè estàs ensenyant el que ets. El teu germà reaccionarà en dolor o en alegria depenent del mestre que tu estigues seguint. Serà empresonat o alliberat d'acord amb la teva decisió, al igual que tu. No oblides la responsabilitat que tens cap a ell, ja que és la mateixa responsabilitat que tens cap a tu mateix. Dóna-li el lloc que li correspon al regne i tu ocuparàs el teu. No pots trobar el regne pel teu compte i tu, que ets el regne, no pots trobar-te a tu mateix pel teu compte. Per tant, per aconseguir l'objectiu del pla d'estudis no has d'escoltar l'ego, ja que el seu propòsit és derrotar el seu propi objectiu. L'ego no sap això, perquè no sap res, però tu pots aprendre-ho i ho aprendràs si estàs disposat a examinar el que l'ego vol fer de tu. Esta és la teva responsabilitat, perquè un cop que hagis examinat això, acceptaràs l'expiació per a tu mateix. Quina altra tria podries portar a terme? Una vegada que hagis triat acceptar l'expiació per a tu mateix, entendràs per quina raó, quan abans te trobaves en una altra persona, pensaves que era una altra persona. I cada trobada santa en el que t'entregues completament t'ensenyarà que això no és així. Tan sols pots trobar-te en part de tu mateix perquè ets part de Déu, qui ho és tot. El seu poder i glòria està en totes parts i tu no pots estar excloït d'elles. L'ego t'ensenya que la teva força resideix només en tu. L'Esperit Sant t'ensenya que tota força resideix en Déu i, per tant, en tu. La voluntat de Déu és que ningú pateixi. Ha disposat que ningú pateixi per haver pres una decisió equivocada i això t'inclou a tu. Per això és pel que se t'ha proporcionat els mitjans per rectificar-la. A través del seu poder i la seva glòria, totes les teues decisions equivocades se rectificaran completament i així el teu germà i tu quedareu lliures del tot pensament opressiu que qualsevol part de la filiació abrigue. Les males decisions no tenen cap poder perquè no són verdaderes. L'empresonament que semblen produir és tan fals com elles mateixes. El poder i la glòria li pertanyen únicament a Déu. Tu també li pertanys únicament a ell. Déu dona tot el que et pertany, perquè dona de si mateix i tot li pertany. Donar de tu mateix és la funció que ell te va encomanar. Portar-la a terme perfectament te permetrà recordar el que tens d'ell i així recordaràs també el que ets en ell. És impossible que no pugues fer això, perquè este és el teu poder. La glòria és el regal de Déu, que et fa perquè això és el que ell és. Contempla-la en totes les parts per a que pugues recordar qui ets. Quart, el regal de la llibertat. Si el que la voluntat de Déu disposa per a tu és pau i felicitat absolutes, i això no és l'únic que experimentes, és que t'estàs negant a reconèixer la seva voluntat. La seva voluntat no fluctua, ja que és eternament immutable. Quan no estàs en pau, seré únicament a què no creus que estàs en ell. Més ell és el tot de tot. La seva pau és absoluta i tu no pots estar sinó incluït en ella. Les seues lleis et governen perquè ho governen tot. No pots excloure't a tu mateix de les seues lleis, si bé pots desobeir-les. Si ho fas, no obstant, i això, i tan sols en este cas, et sentiràs sol i desemparat, perquè t'estaràs negant tot. He vingut com una llum a un món que en veritat es nega tot a si mateix. Fa això simplement al dissociar-se de tot. Este món és, per tant, una il·lusió d'aïllament que es manté vigent per por a la mateixa soledat que és la seva il·lusió. Us vaig dir que estaria amb vosaltres sempre, inclús fins al final del món. Per això és pel que sóc la llum del món. Si estic en tu en la soledat del món, la soledat desapareix. No pots mantenir
la il·lusió de soledat si no estàs sol. El meu propòsit segueix sent, llavors, vèncer el món. Jo no l'ataco, però la meua llum no pot sinó desvanèixer-lo per raó del que és. La llum no ataca l'obscuritat, però la desvaneix en el seu resplendor. Si la meua llum va en tu a totes parts, tu desvaneixes la foscor en mi. La llum se torna nostra i ja no pots viure en la foscor, tal com la foscor no pot viure allí on tu vas. Recorda't de mi. Recordar-te de mi és recordar-te de tu mateix, així com d'aquell que em va enviar a tu. Estaves en les tenebres, fins que una part de la filiació va decidir acatar completament la voluntat de Déu. Una vegada que això es va aconseguir, tots ho van aconseguir perfectament. De quina altra manera, si no, hauria pogut aconseguir-se perfectament? La meva missió va consistir simplement en unir la voluntat de la filiació en la voluntat del Pare, al ser jo mateix conscient de la seva voluntat. Esta és la consciència que vaig vindre a impartir-te, i el problema que tens en acceptar-la és el problema d'este món. Eliminar-los la salvació, i en este sentit, jo sóc la salvació del món. El món, per tant, no pot sinó avorrir-me i rebutjar-me, ja que el món és la creença de que l'amor és impossible. Si acceptessis el fet de que jo estic en tu, estaries negant al món i acceptant a Déu. La meva voluntat és la seua, i la teua decisió d'escoltar-me és la decisió d'escoltar la seva veu i de fer la seva voluntat. De la mateixa manera en què Déu me va enviar a tu, jo t'enviaré a altres. I aniré a ells en tu, per a que poguéssim ensenyar-los pau i unió. No creus que el món té tanta necessitat de pau com tu? No t'agradaria donar-li en la mateixa mesura en què tu desitges rebre-la? Pues a menys que els hi donis, no la rebràs. Si vols rebre-la de mi, tens que donar-la. La curació no procedeix de res més, ni de ningú més. Tens que acceptar direcció interna. La direcció que rebis no pot sinó ser el que vols, ja que d'una altra manera no tindria sentit per a tu. Per això és pel que la curació és una empresa de col·laboració. Jo puc dir-te el que tens que fer, però tu tens que col·laborar tenint fe en què jo sé el que has de fer. Només llavors decidirà la teua ment seguir-me. Sense aquesta decisió no podràs curar, perquè això suposaria que has decidit en contra de la curació i este rebuig de lo que jo he decidit per a tu impediria la curació. La curació és un reflex de la nostra voluntat conjunta. Este resultat és obvi quan s'examina el propòsit de la curació. La curació és la manera de superar la separació. La separació es supera mitjançant la unió. No es pot superar separant. La decisió d'unir-te té que ser inequívoca, o del contrari, la ment mateixa estaria dividida i incompleta. La teua ment és el mitjà pel que determines la teua pròpia condició, ja que la ment és el mecanisme de decisió. És el poder mitjançant el que et separes o t'uneixes i, conseqüentment, experimentes dolor o alegria. La meva decisió no pot imperar sobre la teua, perquè la teua és tan poderosa com la meva. De no ser així, els fills de Déu no gaudirien de perfecta igualtat. No hi ha res que la nostra voluntat conjunta no pugui aconseguir, però la meva sola no pot ajudar-te. La teua voluntat és tan lliure com la meva, i ni tan sols Déu mateix s'oposaria en ella. Jo no puc disposar el que Déu no disposa. Puc oferir-te la meva força per fer que la teua sigui invencible, però no puc oposar-me a la teua decisió sense rivalitzar en ella i, per tant, sense violar el que la voluntat de Déu ha disposat per a tu. Res que Déu va crear pot oposar-se a la teua decisió, de la mateixa manera en la que res que Déu va crear pot oposar-se a la seva voluntat. Déu li va donar a la teua voluntat el poder que ella posseeix i jo no puc sinó respectar-ho en honor al seu. Si vols ser com jo, t'ajudaré, ja que som iguals. Si vols ser diferent, esperaré fins que canvies de manera de pensar. Jo puc ensenyar-te, però tu tens que triar seguir les meves ensenyances. Com podria ser d'una altra manera si el regne de Déu és llibertat? Ningú pot aprendre el que és la llibertat si està sotmès a qualsevol classe de tirania, i la perfecta igualtat de tots els fills de Déu no es podria reconèixer si una ment exercís domini sobre una altra.
Els fills de Déu gaudeixen de perfecta igualtat en lo que respecta a la seva voluntat. Per ser tots ells la voluntat del Pare. Esta és l'única lliçó que he vingut a ensenyar. Si la teua voluntat no fora la meua, tampoc podria ser la del nostre Pare. Això significa que hauries empresonat la teua i que no li has permès ser lliure. Tot sol no pots fer res, perquè tan sol no ets res. Jo no sóc res sense el Pare, i tu no ets res sense mi, perquè al negar el Pare et negues a tu mateix. Sempre me'n recordaré de tu, i en el fet de que me'n recorde de tu radica el que tu te'n recordes de tu mateix. En el nostre mutu record radica el nostre record de Déu, i en este record radica la teua llibertat, perquè la teua llibertat està en ell. Uneix-te llavors a mi en lloança d'ell i de tu, que va ser creat com ell. Este és el nostre regal de gratitud cap a ell, que ell al mateix temps compartirà en totes les seues creacions, a les que dona per igual tot el que és acceptable per a ell. Per ser acceptable per a ell és el regal de llibertat, que és el que la seva voluntat disposa per a tots els seus fills. A l'oferir llibertat t'alliberes. La llibertat és l'únic regal que pots oferir-li als fills de Déu, ja que és el reconeixement de lo que ells són i de lo que ell és. La llibertat és creació perquè és amor. No estimes a qui tractes d'empresonar. Per tant, quan tractes d'empresonar algú, incloent-te a tu mateix, no l'estimes i no et pots identificar en ell. Quan t'empresones a tu mateix, perds de vista la verdadera identificació en mi i en el Pare. La teva identificació és en el Pare i en el Fill. És impossible que t'identifiques en un i no en l'altre. Si ets part d'un, ets part de l'altre, ja que els dos són un. La Santíssima Trinitat és santa, perquè és una. Si t'exclous a tu mateix d'esta unió, estàs percebint a la Santíssima Trinitat com desunida. Tu no pots sinó estar incluït en ella, perquè la Santíssima Trinitat ho és tot. A menys que ocupes el lloc que et correspon en ella i compleixis la funció que per ser part d'ella et correspon desenvolupar, la Santíssima Trinitat estarà tan desposseïda com tu. Cap de les seues parts pot estar empresonada si és que la seva veritat ha de conèixer. 5. La voluntat indivisa de la filiació. Com anaves a poder estar en pau, estant separat de la teua identitat? La dissociació no és una solució, és algo il·lusori. Els il·lusos creuen que la veritat els va agredir i no la reconeixen perquè prefereixen l'il·lusori. Al jutjar la veritat com algo indesitjable, perceben llavors les seves pròpies il·lusions, les quals obstrueixen el coneixement. Ajuda'ls oferint-los la teua ment unificada, per al seu benefici, tal com jo t'ofereixo la meua en benefici de la teua. Tots sols no podem fer res, però junts les nostres ments es fonen en algo i el seu poder és molt més gran que el poder de les seues parts separades. Ja que les nostres ments no estan separades, la ment de Déu s'estableix en elles com la nostra ment. Esta ment és invencible perquè és indivisa. La voluntat indivisa de la filiació, la voluntat de Déu, és el creador perfecte per ser completament semblant a Déu i per ser la seva voluntat. No pots estar excluït d'ella, si és que has d'entendre el que és i el que ets tu. Al creure que la teva voluntat està separada de la meua, t'exclous de la voluntat de Déu, que és el que ets. En tot, curar segueix sent brindar plenitud. Per tant, curar és unir-se als que són com tu, ja que percebre esta semblança és reconèixer el Pare. Si la teva perfecció resideix en ell, i tan sols en ell, com podries conèixer-la sense reconèixer-la en ell? Reconèixer Déu és reconèixer-te a tu mateix. No hi ha separació entre Déu i la seva creació. T'adonaràs d'això quan comprengues que no hi ha separació entre la teva voluntat i la meua. Deixa que l'amor de Déu irradie sobre tu, a través de l'acceptació de mi. La meua realitat és teua i seua. Quan uneixes la teua ment a la meua,
Estàs proclamant que ets conscient de que la voluntat de Déu és una. La unicitat de Déu i la nostra no estan separades, perquè la seva unicitat inclou la nostra. Unir-te a mi és restituir el seu poder en tu, tota vegada que és algo que compartim. T'ofereixo únicament el reconeixement del seu poder en tu. Però en això radica tota la veritat. A mesura que tu i jo ens unim, mos unim en ell. Glòria a la unió de Déu en els seus sants fills. Tota glòria resideix en ells, perquè estan units. Els milagres que obrem donen testimoni de lo que la voluntat del Pare disposa per al seu fill i del nostre goig a l'unir-nos a lo que la seva voluntat disposa per a nosaltres. Quan t'uneixes a mi, ho fas sense l'ego, perquè jo he renunciat a l'ego en mi i, per tant, no puc unir-me al teu. La nostra unió és, per consiguient, la manera de renunciar a l'ego en tu. La veritat en nosaltres dos està més enllà de l'ego. Que transcendirem l'ego està garantitzat per Déu, i jo comparteixo la seva certesa en respecte a nosaltres dos i a tots nosaltres. Los retorno la pau de Déu a tots els seus fills, perquè la vaig rebre d'ell per a tots nosaltres. Res pot prevaldre contra les nostres voluntats unides, perquè res pot prevaldre contra la voluntat de Déu. Vols saber el que la voluntat de Déu disposa per a tu? Pregunta-m'ho a mi. Que ho sé per tu i ho sabràs. No et negaré res, tal com Déu no em nega res a mi. La nostra jornada és simplement la de tornada a Déu, que és la nostra llar. Sempre que la por s'interposa en el camí cap a la pau és perquè l'ego ha intentat unir-se a la nostra jornada, encara que en realitat no pot fer-ho. Presentint la derrota i irritat per ella, es considera rebutjat i es torna vengatiu. Ets invulnerable a les seues represàlies, perquè jo estic en tu. En aquesta jornada m'has triat a mi de company en lloc de l'ego. No tractes d'aferrar-te als dos, ja que si ho fas, estaràs tractant d'anar en direccions contràries i et perdràs. El camí de l'ego no és el meu camí, però tampoc és el teu. L'Esperit Sant els ofereix una sola direcció a totes les ments, i la que em va ensenyar a mi és la que t'ensenya a tu. No perguéssim de vista la direcció que ensenyala per raó de les il·lusions, ja que tan sols la il·lusió de que existeix una altra direcció pot ennuvolar esta a favor de la que la veu de Déu parla en tots nosaltres. Mai li concedeix que és a l'ego el poder d'interferir en la jornada. L'ego no té cap poder, perquè la jornada és el camí que porta a lo que és veritat. Deixa atràs totes les il·lusions i ves més enllà de tots els intents de l'ego de demorar-te. Jo vaig davant de tu perquè he transcendit l'ego. Dona'm per tant la mà, ja que el teu desig és transcendir-lo també. La meva fortalesa estarà sempre disponible i si tries compartir-la disposaràs d'ella. Te la dono gustosament i de tot cor, perquè et necessito tant com tu em necessites a mi. 6è. El tresor de Déu. Som la voluntat unida de la filiació. La seva plenitud és per a tots. Comencem la nostra jornada de retorn partint junts i segons avancem junts congreguem els nostres germans. Cada augment de la nostra força l'oferim a tots, per a aquells puguen també superar la seva debilitat i afegir la seva força a la nostra. Déu ens espera a tots en els braços oberts i ens donarà la benvinguda, tal i com jo te l'estic donant a tu. No deixes que res, que el món t'oferisca, faci que t'oblides del regne de Déu. El món no pot afegir-li res al poder i a la glòria de Déu i dels seus sants fills, però si els seus fills posen la seva atenció en ell, este pot cegar-los i impedir que vegin el Pare. No pots veure el món i conèixer a Déu. Tan sols un d'ells és veritat. He vingut a dir-te que no és a tu a qui li correspon decidir quin d'ells ho és. Si ho fos, ja t'hauries destruït a tu mateix.
Més Déu no disposa la destrucció de les seues creacions, ja que les va crear per tota la eternitat. La seva voluntat t'ha salvat, no de tu mateix, sinó de la il·lusió de tu mateix. Déu t'ha salvat per a tu mateix. Glorifiquem aquell que el món nega, ja que el món no té cap poder sobre el seu regne. Ningú que Déu hagi creat pot trobar felicitat en res excepte en l'etern, no perquè se'l prive de tot lo demés, sinó perquè res més és digne d'ell. Lo que Déu i els seus fills creen és etern, i en això, i tan sols en això, radica la seva felicitat. Escolta la paràbola del fill pròdig i aprèn quin és el tresor de Déu i el teu. El fill d'un pare amorós va abandonar la seva llar i va pensar que havia malbaratat tota la seva fortuna a canvi de coses sense importància, si bé no havia entès en el seu moment la falta de valor de les mateixes. Li feia vergonya tornar al seu pare perquè pensava que l'havia ferit. Més quan va retornar a casa, el seu pare el va rebre feliçment, tota vegada que el fill en si era el seu tresor. El pare no volia res més. L'únic que Déu desitja és el seu fill, perquè el seu fill és el seu únic tresor. Tu desitges les teues creacions, tal com ell desitja les seues. Les teues creacions són el teu regal a la Santíssima Trinitat, creades com a mostra d'agraïment per la teua pròpia creació. De la mateixa manera en què tu no has abandonat el teu Creador, les teues creacions tampoc t'han abandonat, sinó que extenen la teua creació de la mateixa manera en què Déu es va extendre a si mateix fins a tu. Poden acàs les creacions de Déu derivar felicitat de lo que no és real? I què és real si no les creacions de Déu i aquelles que són creades com les seues? Les teues creacions t'estimen tal com tu estimes al teu pare, pel regal de la teua creació. Cap altre regal és etern, per tant, cap altre regal és veritat. Com llavors havies de poder acceptar o donar qualsevol altra cosa i esperar felicitat a canvi? I quina altra cosa podries desitjar si no felicitat? Tu no et vas fer a tu mateix, ni vas establir la teua funció. L'únic que vas fer va ser prendre la decisió de ser indigne de les dues coses. Però no pots fer-te indigne perquè ets el tresor de Déu. I el que per a ell té valor és valuós. No es pot posar en dubte el seu valor, ja que este resideix en el fet de que Déu es va compartir a si mateix en ell, establint així el seu valor per sempre. La teua funció és fer créixer el tresor de Déu creant el teu. La seva voluntat cap a tu és la seva voluntat per a tu. No et negaria la capacitat de crear, perquè en això radica la seva felicitat. I tu no pots trobar felicitat excepte com Déu lo fa. La seva felicitat estriba en haver-te creat i t'extén la seva paternitat per a que pugues extendre't tal com ell ho va fer. No comprens això, perquè no el comprens a ell. Ningú que no accepte la seva funció pot comprendre-ho, i ningú pot acceptar la seva funció a menys que sàpiga el que ell mateix és. La creació és la voluntat de Déu. La seva voluntat et va crear per a que tu, a la mateixa vegada, creesses. La teva voluntat no fou creada a part de la seva, i per tant, té que disposar el mateix que la seva. La idea d'una voluntat reàcia no té sentit per ser una contradicció intrínseca que en realitat no significa res. Quan penses que no estàs disposat a exercir la teva voluntat en conformitat en la de Déu, no estàs pensant realment. La voluntat de Déu és pur pensament i no es pot contradir en pensaments. Déu no es contradix a si mateix i els seus fills, que són com ell, no poden contradir-se a si mateixos ni contradir-lo en ell. No obstant,
Els seus pensaments són tan poderosos que inclús poden empresonar la ment del fill de Déu si així ho decideixen. Esta decisió fa que el fill de Déu no conegui la seva funció, encara que ésta mai li és desconeguda al seu creador. I ja que no li és desconeguda al seu creador, ell sempre la pot conèixer. L'única pregunta que sempre hauries de fer-te és: desitjo saber el que la voluntat del meu pare disposa per a mi? Ell no t'ho amagarà. M'ho va revelar a mi quan li vaig preguntar, i així vaig saber el que ell m'havia donat. La nostra funció és col·laborar junts, perquè separats l'un de l'altre no podem funcionar en absolut. El poder del fill de Déu resideix en tots nosaltres, però no en cap de nosaltres per separat. Déu no desitja que estiguem sols, perquè la seva voluntat no és estar sol. Per això va crear el seu fill, i li va donar el poder de crear juntament en ell. Les nostres creacions són tan santes com nosaltres, i nosaltres, que som els fills de Déu, som tan sants com ell. Per mitjà de les nostres creacions extenem el nostre amor, augmentant així el goig de la Santíssima Trinitat. No comprens això, perquè no et consideres valuós, encara que sigues el tresor de Déu. Com a resultat d'esta creença, no pots entendre res. Jo sóc conscient del valor que Déu t'atorga. La meva devoció per tu procedeix d'ell, ja que va néixer del coneixement que tinc de mi mateix i d'ell. No podem estar separats. El que Déu ha unit no es pot separar, i Déu ha unit a tots els seus fills en si mateix. Com havies de poder estar separat de la teua vida i del teu ser? El viatge a Déu és simplement el redespertar del coneixement, d'on estàs sempre i de lo que ets eternament. És un viatge sense distància, cap a una meta que mai ha canviat. La veritat tan sols pot ser experimentada. No es pot descriure ni explicar. Jo puc fer-te conscient de les condicions que la faciliten, però l'experiència en si forma part de l'àmbit de Déu. Junts podem satisfer les seues condicions, però la veritat vindrà a tu pel seu compte. El que la voluntat de Déu ha disposat per a tu és teu. Déu li ha donat la seva voluntat al seu tresor. Per a qui esta voluntat és el seu propi tresor. Allí on estigui el teu tresor, allí estarà el teu cor, tal com el seu està allí on se troba el seu tresor. Tu, a qui Déu estima, ets completament beneït. Aprèn això de mi i allibera la santa voluntat de tots aquells que són tan beneïts com tu. 7. El cos com mitjà de comunicació. Els atacs són sempre físics. Quan s'infiltra a la teua ment qualsevol forma d'atac, és que estàs equiparant en el cos, ja que esta és la interpretació que l'ego fa d'ell. No tens que atacar físicament per acceptar esta interpretació. L'acceptes pel mer fet d'haver cregut que atacant pots obtenir el que desitges. Si no creguessis això, la idea de l'atac no tindria cap atractiu per tu. Sempre que t'equipares en un cos, experimentes depressió. Quan un fill de Déu pensa així de si mateix, s'està menospreant i està fent el mateix en els seus germans. I està negant-se a si mateix la salvació, ja que tan sols pot trobar-se a si mateix en ells. Recorda que per a l'Esperit Sant el cos és únicament un mitjà de comunicació. Al ser l'Esperit Sant un nexe de comunicació entre Déu i els seus fills separats, interpreta tot el que has fet a la llum de lo que ell és. L'ego separa a través del cos. L'Esperit Sant arriba als altres a través d'ell. No percebeixes els teus germans, tal com l'Esperit Sant ho fa, perquè no creus que els seus cossos siguin únicament mitjans per a uniments i per a unir-les en la teua i en la meua. Aquesta interpretació del cos te farà canviar de semblar en respecte al teu valor. De per si no té cap valor. Si fas servir el cos per atacar, es converteix en algo perjudicial per a tu. Si el fas servir en l'únic propòsit d'arribar a les ments d'aquells que creuen ser cossos per ensenyar-los a través del mateix cos que això no és veritat, entendràs el poder de la ment que resideix en tu. Si fas servir el cos en este fi, i tan sols en este fi, no el podràs fer servir per atacar. Quan es fa servir en el propòsit d'unir, es converteix en una
preciosa lliçó de comunió, que té valor fins que la comunió es consuma. Esta és la forma en què Déu fa que el que tu has limitat sigui il·limitat. L'Esperit Sant no veu el cos com lo veus tu, perquè sap que l'única realitat de qualsevol cosa és el servei que presta a Déu en favor de la funció que ell li assigna. La comunicació posa fin a la separació. L'atac la fomenta. El cos és feo o bonic, violent o apacible, perjudicial o útil, depenent de l'ús que es faci d'ell. I en el cos d'un altre veràs l'ús que has fet del teu. Si el teu cos se converteix en un mitjà que poses a disposició de l'Esperit Sant per a que ell el faci servir en nom de la unió de la filiació, no veràs l'ofici excepte com és. Fes-ho servir per a la veritat i ho veràs correctament. Fes-ho servir incorrectament i ho interpretaràs malament. El que hauràs fet ja al fer-lo servir incorrectament. Interpreta qualsevol cosa sense l'Esperit Sant i desconfiaràs d'allò. Això te portarà a l'odi i a l'atac i farà que pergues la pau. No obstant, tota pèrdua procedeix dels falsos conceptes que abrigues, ja que és impossible perdre, sigui quina sigui la forma en què es manifesta la pèrdua. Més quan veus a un germà com una entitat física, perds el seu poder i la seva glòria, així com els teus. Ho has atacat, però tens que haver-te atacat a tu mateix primer. Per la teva pròpia salvació, que li ha de brindar a ell la seua, no el veigues així. No deixes que ell es menospree a si mateix en la teua ment. Més bé, allibera'l de la seva creença de que és insignificant i així t'alliberaràs tu de la teua. Com part de tu, ell és sant. Com part de mi, tu ho ets. Entablar comunicació en qualsevol part de Déu és anar més enllà del regne, fins al seu creador, a través de la seva veu, la qual ell va establir com part de tu. Alegra't, per tant, de que no pugues fer res per tu mateix, ja que no ets de tu mateix. La voluntat d'aquell, del que formes part, ha establit per a tu el teu poder i la teua glòria. En ells pots aconseguir perfectament el que la seva santa voluntat ha disposat per a tu, una vegada que ho acceptes. Ell no t'ha privat dels seus dons, més tu creus que els hi has arrebatat a ell. Per amor al seu nom, no deixes que cap fill de Déu es quede amagat, ja que el seu nom és el teu. La Bíblia diu, el verbo, o pensament, es va fer car. Estrictament parlant, això és impossible, ja que sembla implicar que un ordre de realitat va passar a ser un altre. Els diferents ordres de realitat, al igual que els diferents graus de dificultat dels miracles, tan sols donen la impressió d'existir. El pensament no es pot convertir en car, excepte a través d'una creença, ja que el pensament no és algo físic. No obstant, el pensament és comunicació, per a la qual sí pot fer-se servir el cos. Este és l'únic ús natural que es pot fer d'ell. Fer-lo servir de manera antinatural és perdre de vista el propòsit de l'Esperit Sant i confondre's en respecte a l'objectiu del seu pla d'estudis. No hi ha res més frustrant per un alumne que un pla d'estudis que no es pot aprendre. Quan això passa, la seva sensació de ser competent es ressenteix i no pot, per menys, que deprimir-se. Enfrontar-se a una situació d'aprenentatge impossible és la cosa més depriment del món. De fet, esta és la raó per la que, en última instància, el món en si és depriment. El pla d'estudis de l'Esperit Sant mai és depriment, perquè és un pla d'estudis que produeix felicitat. Sempre que es reacciona en depressió davant de l'aprenentatge és perquè s'ha perdut de vista el verdader objectiu del pla d'estudis. En este món, ni tan sols el cos es percebeix com algo íntegre. Es considera que el seu propòsit està dividit en moltes funcions que tenen molt poca o cap relació entre si, de manera
que sembla estar regit pel caos. Guiat per l'ego, ho està. Guiat per l'Esperit Sant, no. En aquest últim cas, es converteix en un mitjà a través del qual la part de la ment que vas tractar de separar de l'esperit pot transcendir les seves pròpies distorsions i retornar a ell. El temple de l'ego es converteix així en el temple de l'Esperit Sant, en el que la devoció per ell reemplaça la devoció per l'ego. En aquest sentit, el cos es converteix certament en el temple de Déu. La seva veu resideix al seu interior, dirigint l'ús que es fa d'ell. La curació és el resultat de fer servir el cos exclusivament per als fins de la comunicació. Ja que això és lo natural, sana al restaurar la unicitat, el que també és natural. La ment és íntegra i la creença de que part de la ment és física o no mental és una interpretació fragmentada o malaltissa. És impossible convertir la ment en algo físic, però és possible fer que es manifesti a través de lo físic si es fa servir el cos per anar més enllà de si mateixa. Al fer això, la ment s'extén. No s'atura al cos, perquè si ho fa, el seu propòsit queda obstruït. Una ment que ha sigut obstruïda s'ha permès a si mateixa ser vulnerable a l'atac, perquè s'ha tornat contra si mateixa. Despejar estos obstacles és, per consiguient, l'única manera de garantitzar l'ajuda i la curació. Ajudar a curar són les expressions naturals de la ment que està operant a través del cos, però no en ell. Si la ment creu que el seu objectiu és el cos, distorsionarà la seva percepció d'este i al bloquejar la seva pròpia extensió més enllà del mateix, donarà lloc a malalties, ja que estarà fomentant la separació. Percebre el cos com una entitat separada no pot sinó fomentar la malaltia, ja que això no és veritat. Un mitjà de comunicació deixa de ser útil si es fa servir per qualsevol altra cosa. Fer servir un instrument de comunicació com a instrument d'atac és estar confós en respecte al seu propòsit. Comunicar és unir i atacar és separar. Com havies de poder fer les dues coses simultàniament, fent servir el mateix mitjà i no patir per això? La percepció del cos tan sols es pot unificar quan s'ha acceptat un sol propòsit. Això allibera la ment de la tentació de veure el cos baix diferents llums i pot, llavors, entregar-lo per complet a la única llum en la que pot ser realment entès. Confondre un recurs d'aprenentatge en un objectiu del pla d'estudis és una confusió bàsica que impedeix l'enteniment de les dues coses. L'aprenentatge té que conduir més enllà del cos, al restabliment del poder de la ment en ell. Això tan sols es pot aconseguir si la ment s'extén cap a altres ments i no interromp la seva extensió. Aquesta interrupció és la causa de totes les malalties, perquè l'única funció de la ment és extendre. L'oposat a la felicitat és la depressió. Quan el que aprens fomenta la depressió en lloc de la felicitat, és que no estàs escoltant al mestre feliç de Déu ni aprenent les seues lliçons. Veure un cos de qualsevol altra forma que no sigui com un mitjà de comunicació és limitar la teua ment i fer-te mal a tu mateix. La salut, per tant, no és una altra cosa que un propòsit unificat. Si es posa el cos en harmonia amb el propòsit de la ment, es torna íntegre, perquè la ment tan sols té un propòsit. L'atac tan sols pot ser un propòsit que s'ha assumit per al cos, ja que separat de la ment no té cap propòsit. Tu no estàs limitat pel cos, i el pensament no pot fer-se car. La ment, no obstant, pot manifestar-se a través del cos si va més enllà d'ell, i no l'interpreta com una limitació. Sempre que veus algú limitat a un cos o per un cos, estàs imposant-te a tu mateix este mateix límit. Estàs disposat a acceptar això quan el propòsit del teu aprenentatge hauria de ser escapar-te de tota limitació? Tot aquell que concebeix el cos com un mitjà d'atac i creu que d'això deriva la felicitat, demostra inequívocament que és un mal estudiant. Ha acceptat un objectiu d'aprenentatge que contradiu clarament el propòsit unificat del pla d'estudis i que li impedeix acceptar
com propi el propòsit d'este. La felicitat procedeix d'un propòsit unificat, i un propòsit unificat és algo que és únicament propi de Déu. Quan el teu propòsit està unificat, és el seu. Si creus que pots interferir en el seu propòsit, necessites salvació. T'has condenat a tu mateix, però la condenació no és algo que vingui de Déu. Per tant, no és real, ni tampoc ho són els seus aparents resultats. Quan veus el teu germà com un cos, l'estàs condenant, perquè t'has condenat a tu mateix. No obstant, si tota condenació és irreal i té que ser-ho, ja que és una forma d'atac, llavors no pot tenir conseqüències. No et permetis patir per causa de les conseqüències imaginàries de lo que no és real. Allibera la teua ment de la creença de que això és possible. En la seva total impossibilitat radica la teua única esperança de l'alliberament. I quina altra esperança podries abrigar? La única manera d'alliberar-se de les il·lusions és deixant de creure en elles. L'atac no existeix. L'únic que existeix és comunicació il·limitada i, per tant, poder i plenitud il·limitats. El poder de la plenitud és l'extensió. No deixes que els teus pensaments s'aturen en este món i la teua ment es tornarà receptiva a crear en Déu. 8è. El cos com un mitjà o com un fi. Les actituds que es tenen cap al cos són les actituds que es tenen cap a l'atac. Les definicions de l'ego en respecte a totes les coses són immadures i sempre estan basades en el propòsit de què hi creu, que totes elles tenen. Això es deu a que és incapaç de fer autèntiques generalitzacions i equipara el que veu en la funció que li escriu. No l'equipara en lo que és. Per a l'ego el cos és algo en lo que atacar. Ja que t'equipara en un cos, l'ego t'ensenya que el teu propòsit és atacar. El cos, llavors, no és la font de la seva pròpia salut. La condició del cos depèn exclusivament de com interpretes la seva funció. Les funcions són algo inherent a l'estat del ser, ja que sorgeixen d'ell, més la seva relació no és recíproca. El tot certament defineix la part, però la part no defineix el tot. Conèixer en part, no obstant, és conèixer completament degut a la diferència fonamental que existeix entre coneixement i percepció. En la percepció, el tot se construeix a base de parts que es poden separar i ensamblar de nou, en diferents combinacions. El coneixement, per altra banda, mai canvia. La seva combinació, per tant, és permanent. La idea de que entre les parts i el tot hi ha una relació tan sols té sentit en el nivell de la percepció, en la que el canvi és possible. Pel demés, no hi ha cap diferència entre la part i el tot. El cos existeix en un món que sembla tenir dos veus, que lluiten per la seva possessió. En este percebit quadre es considera el cos com capaç d'alternar la seva lleialtat d'una a l'altra, fent que els conceptes de salut i malaltia tinguin sentit. L'ego, com de costum, dona lloc a una confusió fonamental entre els mitjans i el fi. Al considerar el cos com un fi, el cos no té realment utilitat per a l'ego, ja que el cos no és un fi. Deus haver notat esta descollant característica en tot fi que l'ego hagi acceptat com a propi. Quan tu l'assolixes, et deixa insatisfet. Per això és per lo que l'ego es veu forçat a canviar incessantment d'un objectiu a un altre, perquè seguisques abrigant l'esperança de que encara te pot oferir alguna cosa. Ha sigut molt difícil superar la creença de l'ego de que el cos és un fi, perquè aquesta idea és anàloga a la creença de que l'atac és un fi. L'ego té un marcat interès per la malaltia. Si estàs malalt, com podries refutar la seva ferma creença de que no ets invulnerable? Este és un raonament atractiu des del punt de vista de l'ego, perquè encobreix l'atac que subjàs tras la malaltia. Si reconeixes això i a més t'oposesses a l'atac,
No podries fer servir la malaltia com un fals testimoni per defensar la postura de l'ego. És difícil percebre que la malaltia és un testimoni fals, ja que no te n'adones de que està en total desacord en el que tu vols. Este testimoni, per tant, pareix ser innocent i digne de confiança, degut a que no l'ha sotmès a un rigorós interrogatori. D'haver-ho fet, no consideraries a la malaltia un testimoni tan vital en favor de la postura de l'ego. Una afirmació més honesta seria que els que volen a l'ego estan disposats a defensar-lo. Per tant, s'ha de desconfiar des d'un principi dels testimonis que l'ego tria. L'ego no convoca testimonis que descendisquen de la seva causa, de la mateixa manera en què l'Esperit Sant tampoc ho fa. He dit que jutjar és la funció de l'Esperit Sant, per a la qual ell està perfectament capacitat. Més quan l'ego actua com un jutge, fa tot menys jutjar imparcialment. Quan l'ego convoca un testimoni, l'ha convertit d'abans mà en un aliat. Encara segueix sent cert que el cos de per si no té cap funció, perquè no és un fi. L'ego, no obstant, l'estableix com un fi perquè, com a tal, la seva verdadera funció queda velada. Este és el propòsit de tot el que l'ego fa. El seu únic objectiu és fer que es perdi de vista la funció de tot. Un cos malalt no té sentit. No pot tindre sentit perquè la malaltia no és el propòsit del cos. La malaltia tindria sentit tan sols si les dues premisses bàsiques en les que es basa la interpretació de l'ego, que l'ego fa del cos, fossin certes, que el propòsit del cos és atacar i que tu ets un cos. Sense aquestes dues premisses, la malaltia és inconcebible. La malaltia és una forma de demostrar que pots ser ferit. Dona testimoni de la teva fragilitat, de la teva vulnerabilitat i de la teva extrema necessitat de dependre de direcció externa. L'ego fa servir això com el seu millor argument per demostrar que necessites la seva direcció. Imposa un sense fi de regles per a que s'eviten funestos desenllaços. L'Esperit Sant, perfectament conscient d'esta situació, no es molesta en analitzar-la en absolut. Si els datos no tenen sentit, no té objecte analitzar-los. La funció de la veritat és recopilar informació que sigui verdadera. Sigui quina sigui la forma en què tractes de fer servir l'error, d'això no resulta res. Quan més complicats se tornen els resultats, més difícil pot ser que resulte reconèixer la seva insubstancialitat. Més no és necessari examinar tots els possibles resultats a què les premisses donen lloc a fi de jutjar-los correctament. Un recurs d'aprenentatge no és un mestre. No et pot dir com te sents. No saps com te sents. Per què has acceptat la confusió de l'ego i, per tant, creus que és un recurs d'aprenentatge? Creus que un recurs d'aprenentatge pot dir-te com te sents. La malaltia no és més que un altre exemple de la teva insistència en voler demanar-li direcció a un mestre que no sap la resposta. L'ego no pot saber com te sents. Quan vaig dir que l'ego no sap res, vaig dir únicament l'únic que és completament cert en respecte a ell. Però hi ha un corol·lari. Si tan sols el coneixement existeix i l'ego no el té, llavors l'ego no existeix. Tal vegada et preguntes com és possible que la veu d'algo que no existeix pugui ser tan insistent. Has pensat alguna vegada en el poder de distorsió que té el que desitges, encara quan no és real? Són molts els exemples que et demostren com el que desitges distorsiona la teva percepció. Ningú pot dubtar de la perícia de l'ego per presentar casos falsos. Ni ningú pot dubtar tampoc de que estàs disposat a escoltar-lo fins que decidisques no acceptar res excepte la veritat. Quan deixes a un costat a l'ego, desapareixerà. La veu de l'Esperit Sant és tan potent com la bona voluntat que tingues d'escoltar-la. No pot ser més potent sense que viole la teua llibertat de decisió, que l'Esperit Sant intenta restaurar, no menyscabar. L'Esperit Sant t'ensenya a fer servir el cos tan sols com un mitjà de comunicació entre els teus germans i tu, de manera que ell pugui ensenyar el seu missatge a través de tu.
Això els curarà i, per tant, te curarà tu. Res que s'utilitzi d'acord en la seva pròpia funció, tal com l'Esperit Sant la veu, pot emmalaltir. Més, tot el que es fa servir de qualsevol altra manera no pot sinó emmalaltir. No permetigues que el cos sigui el reflex d'una ment dividida. No deixes que sigui una imatge de la percepció de la petitesa que tens de tu mateix. No deixes que reflexe la teua decisió d'atacar. Es reconeix que la salut és l'estat natural de totes les coses quan se deixa tota interpretació en mans de l'Esperit Sant, qui no percep atac en res. La salut és el resultat d'abandonar tot intent de fer servir el cos sense amor. La salut és el principi de la correcta perspectiva en respecte a la vida baix la direcció de l'únic mestre que sap el que esta és, al ser la veu de la vida mateixa. No bé, la curació com resultat d'una percepció corregida. Vaig dir abans que l'Esperit Sant és la resposta. I és la resposta a tot, perquè coneix la resposta a tot. L'ego no sap el que és una verdadera pregunta, si bé es planteja un sense número d'elles. Més tu pots aprendre el que és una verdadera pregunta, a mesura que aprengues a posar en dubte el valor de l'ego. I d'esta manera, desenvolupes la teua capacitat per avaluar les seues preguntes. Quan l'ego et tente emmalaltir, no li demanes a l'Esperit Sant que curi el teu cos, ja que això no seria sinó acceptar la creença de l'ego de que el cos és el que necessita curació. Demana-li més bé que t'ensenyi com percebre correctament el cos, ja que l'únic que pot ser distorsionat és la percepció. Tan sols la percepció pot estar malalta, perquè tan sols la percepció pot estar equivocada. La percepció errònia és el desig que les coses siguin diferents de com són. La realitat de totes les coses és realment innòcua, perquè la condició de la seva realitat és la inocuitat total. Esta és també la condició de la consciència que tens de la seva realitat. Tu no tens que buscar la realitat. La realitat te buscarà i et trobarà quan satisfagues les seues condicions. Les seues condicions són part de lo que ella és, i esta part és l'únic que depèn de tu. La resta té lloc pel seu compte. Necessites fer tan poc perquè la teua part, encara que petita, és tan poderosa que et brindarà la totalitat. Accepta, per tant, la petita part que et correspon i deixa que la totalitat sigui teua. La plenitud cura perquè és algo propi de la ment. Tota classe de malaltia, inclús la mort, són expressions físiques de la temor al despertar. Són intents de reforçar el somni degut a la por a despertar. Esta és una forma patètica de tractar de no veure, inutilitzant la facultat de veure. Descansar en pau és una benedicció per als vius, no per als morts, i aquell descans procedeix del despertar, no de dormir. Dormir és aïllar-se, despertar és unir-se. Els somnis són il·lusions d'unió perquè reflexen les nocions distorsionades de l'ego en respecte al que significa unir-se. L'Esperit Sant, no obstant, aprofita també el temps que passes dormint. I si li permets, pot fer servir els somnis que tens mentre dors per ajudar-te a despertar. La manera en què et despertes indica com vas fer servir el temps que vas passar dormint. A qui el vas oferir? Baix quin mestre el vas posar? Sempre que despertes desanimat, és que no el vas oferir a l'Esperit Sant. Tan sols quan te despertes feliç, vas fer servir el temps que vas passar dormint en harmonia amb el seu propòsit. Dormir pot ser certament drogar-te si el fas servir indegudament en favor de la malaltia. Dormir no és una forma de mort de la mateixa manera en què la mort no és una forma d'inconsciència. La inconsciència total és impossible. Pots descansar en pau degut únicament a que estàs despert. La curació és la lliberació de la por a despertar i la substitució d'esta por per la decisió de despertar. La decisió de despertar reflexa la voluntat d'estimar, ja que tota curació suposa la substitució de la por per l'amor. L'Esperit Sant no pot distingir entre diferents graus d'error, ja que si ensenyés
que una forma de malaltia és més greu que una altra, estaria ensenyant que un error pot ser més real que un altre. La seva funció és distingir únicament entre el fals i el verdader i reemplaçar el fals pel verdader. L'ego, empenyat sempre en debilitar la ment, tracta de separar-la del cos en un intent de destruir-la, més en realitat creu que l'està protegint. Això es deu a que creu que la ment és perillosa i que privar-te d'ella és curar-te. Però privar-te de la teua ment és impossible, ja que això significa destruir el que Déu va crear. L'ego detesta la debilitat, si bé tracta per tots els mitjans d'induir-la. L'ego desitja únicament el que odia. Per a l'ego, això és perfectament lògic. I ja que creu en el poder de l'atac, l'ego venera l'atac. La Bíblia t'exhorta a que sigues perfecte, a que sanes tot error, a que no et preocupes pel fet de que el cos sigui algo separat, ja que ho facis tot en el meu nom. Més no es tracta tan sols del meu nom, ja que la nostra identitat és una identitat compartida. El Fill de Déu tan sols té un nom, i se t'exhorta a que portes a terme obres amoroses perquè compartim esta unicitat. Les nostres ments són íntegres perquè són una. Si estàs malalt, t'estàs aïllant de mi. Més, no t'aïlles únicament de mi, sinó que t'aïlles de tu i de mi. Segurament hauràs començat a adonar-te de que este curs és molt pràctic i de que el que diu és exactament el que vol dir. Jo no et demanaria que fessis algo que tu no pugues fer, i és impossible que jo pogués fer algo que tu no poguessis fer. Tenint això en compte, i tenint en compte molt literalment, res pot impedir que facis exactament el que et demano, i tot t'exhorta a que ho facis. Jo no t'imposo límits perquè Déu no n'imposa cap. Quan te limites a tu mateix, no som d'un mateix sentit, i això és el que és la malaltia. La malaltia, no obstant, no és algo propi del cos, sinó de la ment. Tota forma de malaltia és un signe de que la ment està dividida i de que no estàs acceptant el teu propòsit unificat. La única manera, per tant, en la que l'Esperit Sant cura és unificant propòsits. Això es deu a que esta unificació és l'únic nivell en el que la curació té sentit. Restablir el significat en un sistema de pensament caòtic és la manera de sanar-lo. La teua tasca consisteix únicament en satisfer les condicions per a que el significat es pugui restablir, ja que el significat en si és de Déu. Per una altra part, el teu retorn al significat és essencial per a lo que Déu significa, perquè el teu significat és part del seu significat. La teva curació, per tant, és part de la salut, ja que és part de la seva plenitud. Ell no pot perdre la seva plenitud, però és possible que tu no la conegues. En tot, la seva voluntat segueix sent que la conegues, i la seva voluntat impera per a sempre i en totes les coses.